I avui ha tornat la connexió marítima entre Toló, al sud de França, i el port d'Alcúdia. I el ferri s'ha estrenat amb un dels controls de sanitat exterior. Dels gairebé 550 passatgers que hi viatjaven, 4 no s'havien fet la prova PCR obligatòria per entrar a Espanya. Els tècnics sanitaris els han practicat 100 les proves que han donat negatiu. La línia entre Toló i Alcúdia tindrà una freqüència regular d'un trajecte a la setmana.